nova GentMB App que proposem és un nou sistema de comunicació interna 360 graus que transformarà la manera en què ens connectem a la informació dins l'empresa. Volem una comunicació més eficient, més innovadora, més participativa i més personalitzada. A dia d'avui, la comunicació interna està pensada per transmetre's de dalt a baix. Això vol dir que alguns equips de treball no els hi arriba la informació de l'empresa. Nosaltres volem aprofitar que tothom porta un mòbil a la butxaca. La nostra proposta dona resposta a la manca d'informació en temps real, a les dificultats de comunicació entre diferents departaments i a disposar d'un accés unificat, centralitzat i accessible a tots els col·lectius. Volem aplicar tècniques de gamificació perquè aprenguis aquelles novetats de l'empresa que necessites aplicar en el teu lloc de treball. Ho farem a través del joc, de manera divertida i competitiva. Podràs felicitar els teus companys i contribuir a projectes per rebre punts, també a canvi d'accions que facis, com per exemple participar als jocs de coneixement, als reptes de TMB Innova i completar enquestes. Hi haurà rànquings mensuals i recompenses. Rebràs comunicacions personalitzades a través de l'app. Et podràs subscriure a etiquetes específiques. Tu decideixes quan i com vols rebre les comunicacions. Podràs veure els propers esdeveniments, reunions, capacitacions i activitats importants de l'empresa. Tindràs una vista personalitzada i podràs configurar recordatoris. Volem facilitar-te la comunicació i la col·laboració entre els diferents companys en una plataforma social tancada i segura. La xarxa social pot ser una plataforma ja existent com Yammer o Workplace o bé una solució personalitzada ad hoc per a aquest projecte. El chatbot d'informació respondrà ràpidament a preguntes freqüents, proporcionarà informació sobre procediments i et guiarà en la realització de tràmits i consultes. Utilitzarà intel·ligència artificial per estar sempre actualitzat.